Bona nit a tothom. Primer de tot, moltes gràcies per haver vingut. Avui celebrem el Sant Jordi per avançat, per mitjà de l'esdeveniment Sant Jordi 2024 Lletres, que està organitzat per la Societat Catalana d'Història Cultural en col·laboració amb el Centre Teatre de Sarrià. Aquest any, com ja bé sabeu, s'hi girarà entorn a la figura de Manuel Montovio, diplomàtic de llarga trajectòria, a més de poeta i assagista. Vols un capelo? Sí, perdona. No obstant això, abans d'iniciar amb la tertúlia de Societat i Cultura, m'agradaria donar pas a una de les persones que ha fet possible que avui estiguem aquí celebrant l'acte, el president del Centre Teatre de Sarrià, el senyor Joaquim Campanyà. Jo només tinc que dir-vos que benvinguts al Teatre de Sarrià, segurament ja ho coneixeu, a les tertúlies del Teatre de Sarrià, que aquest any celebrarem el Sant Jordi amb aquest personatge, persona important, que ens parlarà d'això tan interessant que ens preocupa a tots, del desenvolupament econòmic i els molts temes sobre pacificació que la seva vida diplomàtica ha transcorregut. Rebre-los amb tot afecte en el Teatre de Sarrià i que gaudiu de l'acte. Gràcies. Joaquim, moltes gràcies per aquestes paraules. I ara ja sí, dono pas a la tertúlia, que girarà entorn a la figura del Manuel Montovio i serà enriquida per la presència del Xavier Baró, professor a la Universitat Internacional de Barcelona, i el Pere Poy, professor a la Universitat de Barcelona. Moltes gràcies. Molt bé, Jan, moltes gràcies a tothom per assistir, primer de tot. L'any passat, els que ja vam celebrar un acte aquí per Sant Jordi, i justament ens vam plantejar uns altres gèneres literaris, ara els completem. L'any passat va ser la novel·la històrica i el periodisme. Recordeu que vam tenir un escriptor i vam tenir un periodista, la Teresa Sagrera i l'Oriol Noves. Enguany completem el ventall de gèneres, ho fem amb Manuel Montovio, i és sobretot a conrear l'assaig, una part més extensa, és l'obra assagística, però també és poeta, de manera que si us hi fixeu només ens falta el teatre. Només falta el teatre. Però de teatre també en parlarem avui, perquè parlarem del Teatre del Món, la representació en aquest Teatre del Món. Per tant, en un acte fem moltes coses. La nostra entitat agraeix profundament al Centre Teatre de Sarrià l'oportunitat. Hem pujat una planta, l'any passat va ser a baix, i enguany hem pujat un pis. Apropem al teatre. Apropem al teatre. I cobrirem tots els gèneres realment. Ho agraïm moltíssim. Nosaltres, quan ens plantejàvem quins són els valors de l'entitat, havíem de convidar en Dr. Montovio perquè encaixa en la perfecció amb els valors de l'entitat, que són el valor de la cultura, els valors europeus, el valor de la qualitat i l'excel·lència, el valor de la literatura, la cultura humanística, els valors en definitiva del liberalisme, els valors en definitiva que encarna ell. Nosaltres, a més, tenim tres col·laboradors més en aquesta activitat, l'activitat que farem després, que serà l'activitat del sopar. Tenim l'Institut Obert de Catalunya, que és avui aquí representada per la directora de l'Institut Obert de Catalunya. Sí, és. I l'Institut Obert de Catalunya en aquest moment està fent una aposta per la internacionalització. L'Institut Obert de Catalunya ja és internacional, el que passa que no ho sabia, i ara està posant-ho de manifest. És el centre que se n'encarrega de l'educació a distància, és l'únic centre que hi ha a tot Catalunya, públic, i a més té una connexió precisament amb l'exterior, la promoció del català a l'exterior i l'acolliment dels estudiants que continuen els estudis en el sistema educatiu català fora del territori de Catalunya i de l'Estat.
I per un altre costat també tenim la llibreria de la plaça, que també la seva representant és allà al darrere, que en certa manera ens ha ajudat a pujar l'esclau, ens ha ajudat a pujar la planta. Per tant, moltes gràcies també a la Rosa i la seva col·laboració. I el restaurant, aquests nois tan eixerits del restaurant que contínuament acullen les activitats de sosteniment corporal que celebrem aquí. Com deia, en Manuel encaixa a la perfecció en els valors de la nostra entitat, que és una entitat, en definitiva, que es centra en això, que pot semblar tan vague, però que hi caben moltes coses, que és la història cultural. I amb les activitats que hem celebrat. Aquesta activitat està en la línia de les activitats que hem celebrat fins ara. Manuel, a més, ara farem la presentació formal, molts de vosaltres ja el coneixeu, però si hem de dir alguna cosa, em sembla que estaríem d'acord en doctor Baró i jo, que és una persona d'una enorme generositat. Quan vas pel món i dius, tenim avui invitat a en Manuel, al matí l'hem tingut, aquesta és la tercera part del dia en realitat, al matí hem tingut una activitat a l'Institut Obert de Catalunya amb ell, hem tingut un dinar, i ara aquesta és la tercera activitat del dia. I quan dius tenim en Manuel Montovio, tothom recalca la mateixa cosa, recalca la seva generositat. És una persona generosa. De fet, mireu si és generosa, diem-ho tot, ell ve de París, ve de la cantonada, ve de París, per celebrar avui, per passar tot aquest dia amb nosaltres, ni més ni menys, i després se'n va. Més enllà d'això, encarna la figura del diplomàtic per excel·lència, però no d'un diplomàtic qualsevol, sinó del diplomàtic humanista i de l'humanista diplomàtic, no sé si en aquest cas l'ordre dels factors alteraria el producte. Una persona preocupada per temes d'identitat, amb una enorme sensibilitat i amb una enorme cultura, com podrem veure avui aquí. I la presentació formal, ell és doctor en Ciències Polítiques per la Universitat Autònoma de Barcelona, postgraduat en els Estudis Europeus pel Col·legi Europa, llicenciat en Dret, llicenciat en Ciències Econòmiques per la Universitat de Barcelona. Ell és fill de Barcelona, de fet, fill de Barcelona vinculat en certa manera també al barri de Sarrià i al districte perquè neix a Sant Gervasi d'Albany, els seus estudis els cursa als jesuïtes de Sarrià, passa la infantesa i l'adolescència a l'Eixample, és fill de Barcelona per tots els costats. Ingressa en la carrera diplomàtica l'any 1987 i des d'aleshores fins avui dia aquesta activitat com a diplomàtic de carrera l'ha portat a ser ambaixador d'Espanya a Albània, Andorra, de fet va ser el primer ambaixador d'Espanya, el primer ambaixador resident d'Espanya a Albània, Andorra, com he dit, ambaixador representant permanent al Consell d'Europa fins fa poc, en l'actualitat delegat permanent adjunt davant de l'Organització per la Cooperació i el Desenvolupament Econòmic, l'OCDE, famosa sobretot pels informes PISA, però no és només la seva comesa. Va ser ambaixador en missió especial per al Fòrum de les Cultures Barcelona 2004, ha estat present en nombroses organitzacions internacionals, ha exercit diverses responsabilitats al Ministeri d'Afers Exteriors, ha tingut destinacions diverses arreu del món, podeu veure París, que deia ara, Sant Salvador, Jakarta, Mèxic, Guatemala, etc. Paral·lelament a tot això, o com a de resultes de tot això, ha desenvolupat una tasca acadèmica i literària intensa. Ha conreat d'ella la poesia i, sobretot, l'assaig. La seva obra poètica té com a, ell ens explicarà ara, anirà sortint a la conversa, té com a columna vertebral la recreació d'un món líric conformat per obres com l'última Maquilissuats, difícil pronunciar, després parlarem d'això i d'aquesta metàfora, en flor, Rambles de la vida, Estilites d'Andorra, Mundo, una geografia poètica, Guia poètica d'Albània, i com a assagista podríem destacar, entre altres coses, sense entrar en la qüestió dels articles, els seus llibres La perplejidad del Quetzal, La construcción de la paz en Guatemala, Ideas chinas, el ascenso global de China y la teoría de las relaciones internacionales, Búnkeres,
tiempo diplomático, salir del callejón del gato, la deconstrucción de Oriente y Occidente y la gobernanza global, la metamorfosis de Pulgarcito, transición política y proceso de paz en El Salvador, i no entrem en la qüestió dels articles, que seria una altra llista, a part també extensa. Ell, en la qüestió de la geopolítica i geoestratègia, sobretot s'ha dedicat a qüestions de transicions polítiques, política comparada, democràcia, desenvolupament, cooperació al desenvolupament, atès a qüestions de construcció europea, identitat europea, Amèrica Llatina, Mediterrània, Àsia, Pacífic, també tindrem ocasió ara de parlar-ne. I, a banda, l'activitat en cursos i doctorats, estudis de postgrau en diverses universitats. De la trajectòria que ara ressenyàvem, comentava que naixes al barri de Sant Gervasi d'Albany, curses els estudis als jesuïtes de Sarrià, passes la infantesa i la joventut a l'Eixample i després et trobem que fas el salt a l'escena mundial, al teatre del món. Més responsabilitats al Ministeri d'Afers Exteriors, totes aquestes destinacions que hem comentat, implicat en la construcció de la democràcia, els processos de pau, en la cooperació per al desenvolupament. Com ho fa una persona que neix, que passa aquí a la infantesa, al barri de l'Eixample, per fer tot això? Jo diria amb vocació, dedicació i esforç. És a dir, jo de fet ja des d'adolescent tenia clar, o vaig tenir l'idea que volia ser diplomàtic i també tenia una vocació creativa. Jo crec que la meva trajectòria ha estat moguda per una vessant creativa, artística, però alhora una vocació social, intel·lectual, de comprensió del món en què vivim, de la nostra societat i de voler incidir també en l'esdevenir de la societat. I llavors, ja des d'adolescent, se'm va aparèixer la figura del diplomàtic i fins i tot del diplomàtic escriptor. Jo volia ser escriptor i volia ser diplomàtic i, bueno, en fi, no era una opció evident per un barceloní, però ja des dels 14 anys, bueno, s'ha de saber francès, doncs m'apunto a l'Institut Francès de Barcelona per aprendre francès. És millor parlar més idiomes, m'apunto a aquest Institut de Barcelona per aprendre alemany. El temari demana temes jurídics, econòmics, etc. Vaig estudiar alhora dret i ciències econòmiques. Després vaig anar al Col·legi d'Europa, crec que vaig assolir una molt bona base per afrontar les oposicions i quan vaig anar a Madrid vaig passar les oposicions. És a dir que ara aprovar l'oposició no és un punt d'arribada, com explico al meu llibre Tiempo Diplomático, sinó com, no sé si dir un impost revolucionari, però és el que et demana la societat per tenir el títol de diplomàtic. Una vegada ho tens és quan has d'aprendre un ofici, perquè és un ofici que s'exerceix amb la vida. Després parlem de Tiempo Diplomático, però ara per una pinzellada literària, tu ets lector de Cavafis, entre altres. Cavafis té aquell poema famós, La ciutat on tu vagis a mirar, ho diu en un altre sentit, ho diu en un sentit concret, però la ciutat on tu has anat, ha anat amb tu? Sí, i de fet d'això va precisament el llibre Rambles de la vida. És a dir, jo he anat escrivint dels llocs on he estat, el Xavier Baró ho sap bé respecte d'Albània, perquè és per això que ens coneixem, i això ha sigut un retorn poètic d'on he estat, però també te n'adones que per mi l'avinguda principal de la meva ànima són les Rambles o, simbòlicament, es diu Barcelona. Jo, sigui on sigui, sempre soc a Barcelona i Barcelona la porto amb mi i de fet és una mica també el que explico a Rambles de la vida. En aquest sentit, després de tot el que estem comentant, que és ja una experiència dilatada i llarga, fins a quin punt es pot afirmar que el diplomàtic és una figura que es crea, que es va fent, que es va configurant
Com marcaries la frontera, diríem, del procés de formació d'aquesta via, diríem, de la carrera diplomàtica? Entesa com tu l'has entès, que és sempre des d'aquesta dimensió també humanístico-cultural, no només, diríem, purament més burocràtico-administrativa. Bueno, jo abans he dit que ser diplomàtic és un ofici, i això vol dir que té una part de ciència, o sigui, tens que tenir uns coneixements, però també és art. De fet, a nivell diplomàtic també sostinc que hi ha com un sisè sentit, que és el sentit diplomàtic, i tu a la fi t'acostumes a entendre el món de l'altre i traduir-ho al teu món. I això ho pots entendre perquè has llegit, perquè has pensat, però també si en un lloc et serveixen el cafè d'una manera o una altra, et diuen, per exemple, a Indonèsia, si tu aprens indonesi, no existeix la paraula no, perquè no és educat, és un salvatge, és una persona contrària a tota regla d'educació que diu que no. Però clar, t'has d'acostumar que mai no diran que no, però això no vol dir que sigui que sí. I això ho tens que experimentar i a la fi quan et ve un empresari o qui sigui, no, és que m'ha anat molt bé i tal, no, és que no, és que ho he posat això i no m'han dit que no, no, és que mai no et diran que no. Però això tu ho tens que viure, és dir que, i per tant, això ho interpretes en la vida, és el processament de la teva pròpia experiència. Però també el que és el diplomàtic és la interpretació d'un paper, com deies abans, en el gran teatre del món. I aquest paper és que tu no ets tu. Tu ets Espanya, o França, o qui sigui. I llavors, de fet, això, per exemple, jo he sigut ambaixador d'Espanya a Albània i va ser la primera vegada que hi havia entre els albanesos una persona que era ambaixador d'Espanya. Si, per exemple, la primera activitat que tu fas és flamenco, doncs, bueno, entres en els clichés, però si la primera activitat que fas és jazz, doncs, bueno, això pot crear una altra percepció d'Espanya, a Albània, perquè en el fons tens un llençol en blanc que pots escriure, però part de les coses que tu fas, després els altres les continuen fent. I per tant, en el fons, qui és ara, que és el sisè o setè ja ambaixador d'Espanya a Albània, està influenciat, o quan el veuen, també d'alguna manera em veuen a mi i els que m'han succeït, perquè dintre de la vida dels albanesos hi ha un referent, que és l'ambaixador. Tu has estat treballant al Departament d'Estudis Hispànics, que vam impulsar la seva creació a la universitat. El departament té una tradició de, jo què sé, és Sant Jordi. Jo, per exemple, a Sant Jordi, allà on he estat, he creat una tradició de Sant Jordi. I aquest 23 d'abril, a Albània, l'ambaixador d'Espanya continuarà comprant 400 roses per donar a tothom i tothom vindrà a llegir el Quixot en la seva llengua. I es farà una cerimònia perquè jo la vaig, diguem-ne, crear. I a Andorra vaig dir, aquí llegim el Quixot i el Tirant-lo Blanc, perquè també és molt diplomàtic, però ho vaig començar i aquest dimarts es farà. Doncs, en el fons, tu estàs creant una Espanya que celebra Sant Jordi. Ningú no t'obliga, ningú et dirà et cessem com a ambaixador perquè no has fet Sant Jordi, però si tu ho fas, altres segueixen. Per tant, però és que tu alhora ets tu, però ets Espanya. Al ser Espanya t'obre portes, pots accedir a persones que d'altres maneres tu no podries accedir, però també interpretes això, és el condicionant. La literatura precisament és construcció de personatges, creació de personatges, construcció d'espais, ambients, etc. Fins a quin punt l'experiència profunda com a diplomàtic, per tant, pot ajudar a la creació literària? Evidentment pot ajudar, però jo crec que sobretot la creació literària és un processament de l'experiència humana. I per tant, això depèn de com visquis
la teva professió diplomàtica pot ser una font d'inspiració, com pot ser ser professor d'universitat o qualsevol altra professió. El que sí que el fet de ser diplomàtic també et dona l'oportunitat de conèixer uns altres mons simbòlics, altres normalitats. Veure fins i tot el teu propi món amb una distància. I això pot ser una manera també de comprendre millor el món intel·lectualment, perquè és a partir de l'experiència viscuda de l'altre, i també humanament, vitalment, anímicament. Per tant, una mica, diríem, amb això que comentàveu d'aquesta, per una banda, la representació del país, de l'Estat, però feta des de la persona, diríem, la teorització, una mica d'aquesta manera de fer del diplomàtic. A mi una mica, jo soc historiador, perdó, el protagonista és ell, però si no se sap una mica per on sortim, a mi em recorda molt la llarguíssima trajectòria de la història de la diplomàcia espanyola, que ja des del segle XVI-XVII havia tingut alguns diplomàtics internors, alguns funestos, però en canvi havia tingut diplomàtics absolutament erudits que estaven traduint Boeci mentre hi havia guerres de Flandes. Llavors, jo penso que, o jo ressaltaria, o volia que ens poguessis comentar, però aquesta, diríem, com veus la percepció, quina ha de ser la feina real, diríem, com es va posant en el dia a dia aquesta feina de la via diplomàtica des de l'àmbit més teorètic, més teòric, en el dia a dia de dir, doncs decideixo impulsar Sant Jordi o decideixo, no, restar amb el tòpic del flamenco, diríem. Com has anat teoritzant sobre la teva tasca com a... Si és que has teoritzat al respecte, diríem, sobre la tasca duta a terme des de la diplomàcia. He teoritzat en el sentit que n'he escrit un llibre, és a dir que i de fet aquest llibre és precisament Tiempo Diplomático, està aquí, és aquest, això és una valija diplomàtica i en el fons això, quan vaig tornar de ser ambaixador d'Albània el 2012, em vaig preguntar que ja tenia, jo portava 25 anys ja com a diplomàtic i pensava que ja era el moment de potser explicar el que a mi m'hauria agradat que m'haguessin explicat quan jo dubtava de ser diplomàtic. I en el fons crec que, i ho vaig intentar fent creant una veu narrativa que és una barreja de relat i d'assaig. És a dir, que jo sistematitzo en què consisteix ser diplomàtic, explico les funcions del diplomàtic, que les tradicionals són representar, negociar, informar, això és el valor afegit, el que en essència sabem fer els diplomàtics. Jo crec que avui en dia, a partir de la meva experiència, també és catalitzar i traduir mots. I després hi ha les funcions consulars que són uns altres. I per fer-ho el que faig és invitar el lector a viure un destí diplomàtic des que et diuen tu te'n vas destinat a tal lloc, que pot ser fins i tot un lloc inimaginable. És a dir, quan a mi em van dir te'n vas a Albània, escolta, però si no teníem ambaixada. Precisament hem decidit crear-la i hem pensat que tu ets la persona adient. És a dir, que tens que començar, en aquest cas, totalment de zero, però què és el que fas per preparar-te, quan arribes, el desplegament, com te'n vas introduir en el país, com pot arribar un moment que l'únic món possible per tu és allà perquè estàs totalment ficat i que de sobte ja s'arriba al final d'aquest viatge i el que et queda després. I, de fet, per explicar això, la manera és explicar-ho a la teva vida, utilitzant la teva pròpia experiència, però amb una estructura assagística, narrativa, ordenada així. I llavors, així és com jo he intentat teoritzar-lo, però no com un acadèmic que es dedica a estudiar la diplomàcia, sinó compartir-lo amb una experiència viscuda, que tampoc no són unes memòries diplomàtiques, sinó que estan
canalitzades en un intent de teorització, precisament. I si continuem amb la idea del temps, i ara saltem a la literatura, tu també reflexiones precisament agafant una idea de María Zambrano sobre el temps interior, el temps exterior. Bueno, jo crec que sí, i això d'alguna manera arriba un moment en què, és a dir, quan tu escrius no necessàriament tens clar el fil conductor del que vas fent, això potser te n'adones després, no? Però jo crec que sí que a mi la María Zambrano és una autora que m'ha influït molt i la seva concepció de que a més del temps i l'espai exterior hi ha el temps i l'espai interior, no? I de fet, jo sempre per explicar això me'n recordo de l'escena del Gato Pardo, que a més quan Visconti fa la pel·lícula és preciosa, que quan les seves nebodes estan ballant, enamorant-se, vivint un moment feliç, i diu, bueno, ara estan vivint un moment feliç, però ell, que és matemàtic, calcula quants milers o milions de minuts viuran a la seva vida. I d'aquests, quan realment ha sigut feliç. I potser no són tants. Però aquests minuts en què ha sigut feliç duren una eternitat. I molts, jo crec que el dia que ens veiem amb la mort a prop, no hauran durat res. Llavors, aquests minuts i també els llocs, hi ha llocs on hem estat que tenen un valor per nosaltres i viuen dintre de nosaltres. Potser no hem viscut més temps, però formen part de la nostra geografia interior. I crec que la missió de la literatura, i quan dic la literatura, jo crec que tots escrivim, perquè tots escrivim amb la vida. El que passa és que alguns a menys ens dona per reflectir-ho en un paper, però tots som escriptors, tots som creadors. Jo crec que el poema més bonic que podem escriure és el nostre amor en una altra persona i el ser aquesta font d'amor per una altra persona. I això, per molts llibres que escriguis, no ho escriuràs mai. I el que té de dignificar com a persona és el jo, que també forma part del temps interior, l'espai interior que habita per dintre de les altres persones que tu has conegut. Aquest és el repte, però alguns trobem que això es pot reflectir en un paper i que a més en aquesta recerca de l'ànima, que en el fons la poesia o la literatura en general és una via, i això ja ho deia Plató, com la música, l'escultura, la pintura, les arts en general, doncs en aquest moment escoltem el que Octavio Paz ens diu que és el hombre dormido dentro de cada hombre. És a dir, que hi ha un home universal, un ésser que en fons tots som la mateixa persona, el mateix home, la mateixa dona, i les nostres preocupacions són de sempre, però en algun moment l'escoltem. I en el fons això és el que es reflecteix en la teva obra. I jo he anat escrivint, per exemple, poesia, però ara a aquesta alçada, i en això també em recorda, per exemple, quan el Josep Carner sistematitza la seva poesia, en Carner no sistematitza la seva poesia per ordre cronològic, sinó per temes. I, per exemple, té poemes que són llocs, i per tant és la seva vivència, per exemple, de Catalunya, bàsicament, llegendes o tal, ho fa per temes. Doncs per mi, la meva obra poètica s'ordena en un mundo, un món poètic i una vida poètica. El mundo és el retrat de l'espai interior. I hi ha una poesia reunida, que està amunt d'una geografia poètica, i la guia poètica d'Albània, les Rambles de la Vida, els Estilites d'Andorra, Aquiles Goig en Flor, conformen aquesta geografia poètica. I alhora, que espero que vegi la llum aviat, però l'altra part de la meva poesia reunida és una vida poètica que és el retrat del temps interior. I crec que el temps, o sigui, mundo i vida, fan ànima. En el fons, jo no sé el que acabaré escrivint, però sí que sé, a aquestes alçades, que la meva obra és una recerca de l'ànima
a través d'intentar copsar el temps interior i l'espai interior. I fins i tot en això el que inspiro és que d'altres busquin el seu espai interior i el seu temps interior. Això és l'important. El que jo hagi escrit és el que m'ha inspirat a mi aquesta cerca del temps o aquesta ambició de fer dels instants eternitat. Cadascú té que fer la seva, però és una manera d'incitar els altres a fer la seva pròpia recerca. Estirant aquesta idea, el poeta per excel·lència en la literatura catalana almenys en la literatura catalana contemporània dels instants d'eternitat és un barceloní també, que és Maragall. Maragall, ara deixem això, però ja que l'hem esmentat, té un vers que ens servirà per enganxar amb el tema que et volem proposar ara. En Paternal parla del terror. Furient va esclatant l'odi per la terra, regalen sang les coll torçades testes i calen a les festes amb pit ben esforçat, com a la guerra. Tu has viscut la guerra a El Salvador, Guatemala, i a més estàs implicat en els processos de pau d'aquests dos països. Què és viure la guerra? Realment. Bueno, a veure, per començar, viure la guerra, estant destinat al Salvador, no és arribar cada matí i preguntar als altres què han fet el dia anterior, sinó que el primer és llegir el parte del comitè de premsa de la Fuerza Armada, on hi ha hagut combats. I llavors, després de mirar això, mirar el mapa del Salvador i veure, aquí hi ha un cooperant espanyol, aquí hi ha una monja espanyola, aquí hi ha un sacerdot, aquí hi ha aquest grup que ha passat, un dit que passarien per aquesta zona. I comprovar si estan vius. I, de fet, aquests combats, per començar, pot passar, a mi va passar 2 vegades, combats amb morts, i que un dels morts era una metgessa espanyola que estava, en fi, fent de metge amb les forces de la FMLN i tenia que arribar a buscar el cos. Per tant, la guerra és una realitat que vius i que condiciona la vida de la gent. I això et porta, també si estàs com a diplomàtic, que Espanya, de fet, és part del grup d'amics del Salvador i de Guatemala, la mediació dels processos de pau, a veure què és el que s'està negociant, per què està passant això, què és el que volen, com es poden posar d'acord i com aquesta tendència a la violència es pot superar. I en aquest sentit, evidentment, la guerra és una expressió extrema del conflicte, però jo crec que una de les visions més clares que és construir la pau és la de Johan Galtung, per l'investigació per la pau, quan es diu que la violència, evidentment, l'expressió extrema és la violència directa, però la violència també pot ser estructural i pot ser cultural. Violència estructural com a falta de democràcia, d'espais de participació política i violència estructural com a falta de desenvolupament. I violència cultural perquè hi ha idees que porten a la violència. Si tu creus, per exemple, com creien els nazis, que els jueus són una encarnació del mal, etc., doncs no, això porta a la violència. Per tant, això també el que ens porta és que, en el fons, la pregunta és com intentar viure la guerra et porta a la visió de que la pau no és un procés de pau. La pau és un procés permanent dintre del qual hi ha processos de pau. I en aquest sentit jo sempre dic que la veritable pau és la del metge xinès, en el sentit que a la Xina tradicional tu anaves al metge per estar sa i pagaves al metge. Si et posaves malalt el deixaves de pagar perquè no feia bé la seva feina. Nosaltres anem al metge quan ens posem malalts perquè ens curin, perquè es faci una operació, etc. Un procés de pau és una operació de cirurgia diplomàtica, però el bon diplomàtic és en què en tot moment pensa en que les relacions entre les societats o el conflicte que existeix en tot grup humà es canalitzi sense tenir que recórrer a la violència.
i per tant el que té que fer és prevenir. Jo sempre dic que els diplomàtics tenim una maledicció, perquè el nostre output principal, el que nosaltres aportem més i millor a la societat, és que no passi el que no passa, perquè no arribi a passar el que no passa. I en moltes coses fracassem, perquè hi ha guerres, hi ha moltes coses, però nosaltres el que ens tenim que dedicar és que les relacions entre països es canalitzin per una relació de cooperació, de win-win, d'intentar evitar això. I aquest és el sentit últim d'haver viscut la guerra, et porta al convenciment de que la democràcia, la pau, el desenvolupament, no és una cosa que es fa una transició i ja s'ha arribat i s'ha acabat. És quelcom que està sempre en construcció. Però llavors, per tant, d'això, diríem, es podria deduir que també hi ha una tasca, diríem, de compromís vital en els processos que tu has viscut de guerra, de dir, a banda del que toca fer, això que tu has comentat tan bèstia, de dir, arribar després del cap de setmana i no preguntar per què s'ha fet el cap de setmana, sinó voler saber la informació d'on hi ha hagut combats, que hi ha un compromís, diríem, purament també amb la vida. Bueno, per començar, si hi ha guerra no hi ha cap de setmana. O sigui, és dir, tu vius les 24 hores, o almenys en aquella època en què no hi havia mòbils, però sí amb una ràdio, amb una emissora de ràdio que era de l'ambaixada i que tenia el tal, i amb això en qualsevol moment es poden organitzar. No hi ha cap de setmana, si passa qualsevol cosa, tu tens que estar disponible les 24 hores, o sigui, estàs en un estat d'alerta permanent. Bueno, això depèn de com cadascú ho visqui. Jo ho visc, ho he viscut com un compromís. I de fet aquest compromís també per mi està quan tu exerceixes el teu personatge, però també a la persona que queda després. I per mi la manera d'exercir o de continuar aquest compromís té molt a veure amb la literatura, amb escriure. És a dir, jo quan he acabat d'estar al Salvador, doncs que de fet el fet d'haver estat al Salvador em va portar a demanar el destí a Mèxic, on es feien les negociacions de pau de Guatemala i després anar a Guatemala, és a dir que abans ja estava ficat en els processos de pau a Centroamèrica, és a dir que com a diplomàtic durant 9 anys vaig estar intentant dedicar-me en això, però una vegada passat tu pots dir, bueno, això ja està, s'ha acabat. O jo vull intentar contribuir a que això que ha passat es conegui i es treguin lliçons per a altres processos de construcció de la democràcia, de construcció de la pau. I vull intentar, i de fet, jo vaig fer, a partir de l'experiència del procés de pau a Salvador, la meva tesi doctoral. I sempre dic que jo no vaig ser una persona que volia fer una tesi doctoral i llavors va buscar un tema. És que jo tenia un tema i és més, jo vaig sentir que no tenia una altra manera de compartir, de tornar als salvadorencs el que jo considerava que m'havien donat, si no era fent una tesi doctoral. Per què? Perquè tampoc podia escriure, o encara avui no puc escriure unes memòries del que jo vaig viure al Salvador, perquè hi ha una confidencialitat. Llavors el que podia fer és intentar teoritzar sobre això. O després, per exemple, quan va fer 20 anys dels acords de pau al Salvador i es va fer un llibre col·lectiu en què 70 internacionals donem aquest llibre al nostre testimoni, jo vaig dir, mira, jo un testimoni de les meves memòries no el puc fer mentre sigui un diplomàtic en actiu. Potser algun dia escriuré les meves memòries quan em jubili. Però el que sí que faré serà un processament poètic de la meva experiència de la pau. I aquest processament poètic és que la pau al Salvador es va signar el 16 de gener i l'arbre nacional del Salvador és el maquilisguat i aquests maquilisguats floreixen precisament al mes de gener. I llavors ens veiem la imatge que aquest 16 de gener no va ser un 16 de gener qualsevol,
perquè cada 16 de gener els maquilisquats floreixen, però que aquell any van floréixer la pau. I la sàvia per florir aquesta pau van ser 80.000 morts. I llavors, la il·lusió, l'empenta de moltíssima gent que havia somiat en això i que havia dedicat la seva vida. I entre tots havien estat dintre de la sàvia de l'arbre lluitant per florir. I alguns quants internacionals ens havíem enamorat dels salvadorencs i els havíem acompanyat per ajudar-los a florir els maquilitzons. I nosaltres érem una gota d'aquesta sàvia, però la nostra vida s'ha dedicat a això. I és per això que, per exemple, aquests maquilitzons són un lloc sempre, perquè no és el Salvador d'ara, però és un Salvador que pels que van viure volant en el sempre, és un lloc sempre de la meva geografia poètica. De fet, això que comentes és la coberta de maquilitzons en flor, sí. Tu que ets rector de Pessoa, Pessoa té un pensament aquí lapidari, tu has fet tot el contrari del que diu ell. Quan s'és savi, un s'acontenta amb l'espectacle del món. I al fil de tot el que tu estàs comentant, has fet el contrari, t'has compromès amb el món, t'has implicat amb el món, has relatat el món. Parlaves del Salvador, és la metamorfosis del Pulgarcito. Parlàvem de Guatemala, és la perplexitat del Quetzal. Després aquests llibres també els tenim perquè els pugueu veure i els pugueu tenir. Retornes al món allò que el món t'ha tornat, per tant? És això el sentit, en part, el sentit d'aquestes obres? Per mi sí. Primer, el de Pessoa, sí i no, en el fons, perquè Pessoa tenia els heterònims. O sigui, aquest és un poema d'Alberto Calleiro i precisament la gràcia de Pessoa és que són diverses persones en una i segons el que interpreti podria en un altre dels seus heterònims dir el contrari. És dir que és l'Alberto Calleiro. Això també, per entrar en el joc de Pessoa o per ser pessoià. Però jo sí que crec que, a veure, a mi ara el que em ve potser és la paraula dels talents. És dir, crec que nosaltres som uns privilegiats, jo em sento un privilegiat, he tingut l'oportunitat d'estudiar els jesuïtes de Sarrià, de ser de Barcelona, vivim en unes condicions millors que la gran majoria de la humanitat i això et dona una responsabilitat. I si tu has tingut unes oportunitats, tens que tornar al món el que el món t'ha donat. I això jo crec que és, per un costat, escrivim en la vida, i bona part de la meva vida, o la major part del temps, em dedico a exercir la diplomàcia, però també escrivint per compartir el que el món t'ha donat. I en el fons també, quan tu has viscut un país i et sents, és a dir, jo en el fons, en aquest moment, evidentment soc català, soc espanyol, represento Espanya, però jo també soc salvadorenc, jo també soc guatemaltec, jo també soc albanès, soc americà, en el sentit que quan estic allà soc a casa, és part de la meva gent i jo vull que ells em sentin com un d'ells. I una manera de mostrar-lo és fent o creant el seu propi, retornant el que t'han donat, que evidentment pot ser amb la literatura, però ara em ve a la memòria una vivència que explico a tiempo diplomático, que és que, a l'albanès hi ha, a l'idioma albanès, la paraula català. I el català és un monstre d'un sol ull que apareix repentinament i ataca. I això ve d'una experiència catalana dels albanesos, dels almogàvers. I, de fet, quan jo vaig presentar credencials, que sabia això, i era el primer ambaixador resident d'Espanya a Albània que presentava credencials, el president de la República em va dir: escolti'm, no sé si vostè sap que hi ha un poblet al costat de Caballa que es diu Espanges. Sí, ho sé, i això és de quan van passar per aquí els almogàvers. I també sé que hi ha un altre rastre, perquè hi ha la paraula català al seu diccionari i sé què vol dir això.
això. I vull dir, senyor president, que jo soc català, però que jo treballaré perquè la paraula català vulgui dir una altra cosa per vostès. Recordi això. I després, quan me'n vaig anar, els albanesos em van donar una condecoració, la medalla de l'agraïment de la República d'Albània. I això és molt extraordinari. O sigui, únicament a 3 ambaixadors en 4 anys i mig que jo havia estat els hi havien donat. I quan em van imposar aquesta medalla, llavors jo li vaig dir al president de la República: recordi, quan vaig presentar credencials, li vaig dir que lluitaria perquè la paraula català no fos únicament un monstre d'un sol ull que ataca. I avui vostès poden dir que el català és un diplomàtic que el regne d'Espanya envia per viure entre vostès i que sembla que vostès li donen la medalla de l'agraïment de la República d'Albània. O sigui, això és part del sentit de l'agraïment, no? O també tornar o tenir la seva sensibilitat. Quan tu vas a Albània, fins i tot als pisos hi ha raïms, perquè ells tots, tot albanès, vol fer el seu raqui, el seu aiguardent. I tots te'l donen a veure, i tu series molt diplomàtic si no et veues tot el raqui amb totes les conseqüències econòmiques que pot tenir això. Però llavors va haver-hi un moment que nosaltres a la residència teníem uns raïms perfectes. Jo vaig dir, bueno, això no pot ser, nosaltres també tenim que fer el nostre raqui. I tenia la idea, i el segon de l'ambaixada, perquè els alambics per fer el raqui, cada família té el seu, però va estar buscant, va dir a un antiquari, i va aconseguir, em va regalar pel meu aniversari un alambic per fer el raqui. Llavors, operació raqui. Doncs el cuiner de l'ambaixada, tothom, el jardiner, i vam fer el nostre propi raqui, que fins i tot la meva filla, que tenia 13 anys, va fer unes etiquetes, i el raqui es deia Xipanya, que és Xiperia i Espanya. I llavors, quan jo me'n vaig anar, el president de la República, el primer ministre, etc., escoltin, vostès m'han estat regalant el raqui, doncs que sàpiguen que en territori espanyol a Albània també es fa raqui i l'hem denominat Xipanya. I nosaltres estem aquí també per compartir amb vosaltres la manera de tenir recepció. I aquesta és la sensibilitat que també a tu pot donar el signe que tu els comprens, que tu els valores, que tu els estimes, que són al fons els que tens que fer que es sentin bé. Per tant, és una mica la manera de, resseguint el que deies de la paràbola dels talents, la manera de retornar allò que tu se t'ha donat per intentar, com a mínim, diríem, agrair allò. Bueno, sí, i també la relació entre els humans. Jo crec que tota relació és bidireccional i que en el fons també l'art és que tu puguis representar Espanya, però més enllà del personatge i de les posicions que tens que defensar, crear una empatia, perquè en el fons tots són papers, però per sota d'aquests personatges de la gran obra de teatre que interpretem, tots són la mateixa persona. I això és el que tens que saber, aprendre a veure i aprendre a mostrar als altres. Jo el que sí que puc donar fe és que quan jo vaig anar a Albània per primera vegada març del 2015, que era un país molt diferent de com és ara, el primer que em van demanar és: tu vens de part de Montovia? I dic, sí, he parlat amb ell. I a més, clar, també em van dir, tu també ets català? Dic, sí, jo també, evidentment, soc català. I el camí ja estava fet, és a dir, l'haver trencat tenint en compte les duríssimes condicions de la dictadura en què sortia aquell país, que a més havia treballat una mena de xenofòbia brutal envers, no envers Espanya, sinó envers el cosmos, pràcticament. Ja s'havia fet una feina, la feina ingent, que jo penso que també és important avui posar de manifest de ell és la persona que ha iniciat una sèrie de la titulació
de llengua i civilització hispànica allà i, per tant, dono fe de tot el que heu comentat d'Albània, em dono fe de tot, també de lo del raqui i de l'important que és no dir que no quan t'ofereixen. Però bé, tot això ha estat gran, suposo que és aquesta manera que heu entès vosaltres de treballar, de retornar els talents que un ha pogut rebre i és molt encomiable. Moltes gràcies. Ja que ho menciones, clar, tu vas anar allà perquè a Albània hi ha un departament d'estudis hispànics i una llicenciatura d'estudis hispànics. I això, jo crec que té molt a veure en el que deia que el diplomàtic és un catalitzador. Perquè, en el fons, clar, tu quan arribes tens que anar o posar-te en contacte amb tot, no? Llavors, a on... I en el fons el que tu tens que fer és, si en el país hi ha tantes persones que parlen espanyol o català, quan tu te'n vagis que n'hi hagi més. És part de la teva feina, és part del que nosaltres tenim que produir. Llavors, com podem fer que la societat albanesa parli espanyol, pensi en espanyol? Doncs, de moment, què és el que hi ha? Hi ha l'Institut Asim Bakshi, que més Asim Bakshi era un brigadista internacional heroic perquè van haver-hi 36 albanesos a les brigades internacionals espanyoles i de fet van promoure un congrés internacional sobre això. En fi, ara que ha vingut l'ambaixada, reivindicar els nostres herois brigadistes, en fi, això és un altre tema. Però aquest institut era un institut de batxillerat especial perquè tenia seccions bilingües. I clar, totes les llengües tenien una secció anglès o una secció francès o alemany, però hi havia una secció que era rus i espanyol, amb la diferència que a la facultat de llengües hi havia un departament de filologia russa i una titulació de filologia russa perquè venia del temps, en Enver Hoxha era el gran aliat de Stalin, que d'això tu en saps molt com a historiador, i en canvi, clar, la gent feia el batxillerat russo-espanyol perquè els agradava l'espanyol, però després a la universitat únicament es podien deixar estudiar rus. I clar, no hi havia un número de doctors suficient per poder ensenyar literatura, lingüística, filologia i tal i qual. Llavors, què van fer? Primer, negociar que nosaltres fem altres coses, augmentem la cooperació, recolzem políticament Albània per entrar a l'OTAN, o sigui, fem una sèrie de coses, però demanem que ens creguin el Departament de Literatura. Per crear el Departament de Literatura, si els albanesos no saben donar de l'assignatura, tu no pots fer que la facin. Però el que sí que pots fer és dissenyar un projecte de cooperació amb l'AICID i que va donar la Menéndez Pelayo, la Universitat Menéndez Pelayo, de portar professors, perquè a través de la Menéndez Pelayo eren professors de totes les universitats d'Espanya que donessin per primera vegada tal assignatura, però amb un professor mirall albanès, de manera que al cap de 2 cursos aquest professor el donés. I quan a tu em van trucar, el departament ja existia perquè s'havia creat això. I això, a la fi, va ser després d'un moment quan Espanya havia fet un gran favor a Albània, llavors el primer ministre em va dir, això jo li tinc que reconèixer, si vostè em vol reconèixer això, cregui el departament. I, clar, creant el departament, treus 40 llicenciats en estudis hispànics cada any, que portem des de l'any 12 o tal. Al cap de 10 anys tens 400 persones. Quan tens aquestes persones pots donar la batalla perquè es doni espanyol al batxillerat. Això, en part, és pensar-ho i crear les condicions de negociació política i de cooperació tècnica perquè això sigui possible. I després que hi hagi persones que s'animin a contribuir, com tu, que has anat ja 7 vegades per recolzar aquest Departament d'Estudis Hispànics. Però que jo vaig anar, perquè jo vaig agafar el telèfon i, home, jo tenia un cert recel, perquè jo tenia la imatge de l'Albània de l'Enver Hoxha de dir què serà allò. I llavors estava l'ambaixador Andorra, recordo. Sí, recordo perfectament la frase de dir passejaràs més tranquil per Tirana que no per determinades zones concretes de Barcelona. Doncs vaig dir, mira, hi anem, i gràcies a Déu, i a l'exambaixador albanès, doncs així ha estat. Per tant,
hem de ser conscients que això són ara ja uns quants centenars de llicenciats i més d'una desena de doctors. Per tant, no estem parlant en un país de poc més de 3 milions d'habitants. Per tant, realment, la paràbola dels talents molt ben aplicada. Gràcies. Abans en Xavier reivindicava l'historiador. Si mirem des de la filologia i des de la literatura, una cosa que crida l'atenció és l'ús que fas de l'assaig, que els tenim aquí, l'ús que fas de l'assaig com a gènere. Es pot dir que a través de l'assaig vols influir en la societat, vols influir fins i tot en la política, introduint almenys nous temes en l'agenda política. Què és l'assaig, llavors, per tu? A veure, jo crec que quan un escriu perquè li surt i no pot fer una altra cosa. És a dir, tu escrius perquè et surt compartir en això i té que haver-hi una certa evolució de les teves idees al teu pensament. Clar, una vegada ho has fet, doncs t'agradaria contribuir a la conversació global, però d'alguna manera crec que en el fons la cultura és un intercanvi de cartes. Normes per al Parc Humano, Sloterdijk, que ens diu que en el fons tota la nostra cultura és un intercanvi de cartes des de Plató o des d'Homer, que ells han inspirat, altres han escrit i nosaltres, enfront del que hem escrit, volem contribuir a aquesta conversa. Llavors, jo, amb el que he anat absorbint, he intentat crear, doncs, jo diria, una trajectòria de les idees i una trajectòria de la veu assagística, més, diguem-ne, filosòfica, més d'aproximació als grans temes que ens defineixen com a éssers humans. La trajectòria de les idees té també a veure amb el fet de ser doctor en ciència política i d'intentar exercir... El doctor és el que ha traspassat una barrera i té la possibilitat, o la societat li reconeix la possibilitat de crear doctrina. I llavors hi ha moments en què el que tu has acumulat et fa per crear un pensament. Jo diria que, en el fons, en aquest sentit, la meva obra hi ha una part de teorització sobre la construcció de la pau, sobretot aplicada a El Salvador i a Guatemala, la metamorfosi del Floracito i la perplejidad del Quetzal, i després hi ha un intent de composició sobre el funcionament del món i de deconstrucció dels paradigmes que ens impedeixen adonar-nos que ens fan ser uns altres enfront o contra els altres i ens impedeixen adonar-nos que nosaltres som tots i estem a la mateixa nau espacial Terra destí futur i per tant això és salir del callejón del gato, la deconstrucció d'Oriente i Occidente i la governança global i també una reflexió sobre els grans paradigmes en què tenim que crear el nostre consens global, pau, democràcia, desenvolupament, cultura. I d'això hi ha també una evolució de recerca o d'intent de comprensió de l'altre, que és idees xines i tot el que ha anat fent de comprensió paradigmàtica i de pensament de l'altre, sobretot en el cas de Xina. Vas començar també reflexionant sobre la importància d'Àsia-Pacífic per a Espanya. Això després s'ha acabat incorporant en la definició de la política exterior espanyola. Bueno, perquè vaig tenir l'oportunitat, entre d'altres coses, perquè era el director de gabinet del Miquel Nadal, que llavors era el secretari d'Estat d'Exteriors i que també és un amic i està aquí amb nosaltres, però en aquell moment es va plantejar la creació del primer pla marc Àsia-Pacífic i la definició d'una política espanyola envers Àsia i és una de les oportunitats professionals que he tingut, però sí que és cert que ja abans, fins i tot l'any 95, jo vaig publicar un article a Afers Internacionals al CIDOC que es diu La gravedad del Pacífico, en què, enfront d'una tradició
que sostenia que la transició democràtica espanyola era la construcció d'Espanya com una potència mitjana i Espanya es tenia que concentrar a Europa, Amèrica Llatina i la Mediterrània. Després de la meva experiència a Jakarta, jo vaig ser, crec, dels primers a defensar acadèmicament que el centre de gravetat s'estava desplaçant cap al Pacífic i aquesta atracció i la gravetat en el doble sentit de gravetat física però també de gravetat moral, de seriositat del desafiament ens tenia que fer plantejar-nos tenir nosaltres també una política cap a Àsia-Pacífic i això va portar a coses com, entre d'altres, la creació de la Casa Àsia, que aquí segueix a Barcelona, i d'altres coses que han quedat i que s'ha incorporat al nostre pensament col·lectiu, però que va tenir un començament. Incidint en la teva tasca diplomàtica, diríem des de la vessant més teòrica ara, com penses que s'expressa el poder en termes geopolítics, el paper que pot jugar els diversos posicionaments intel·lectuals? Per exemple, quan tu vas tenir la intuïció aquesta de dir Àsia-Pacífic estan despuntant amb molta força, com es relaciona això amb la visió del poder en la tasca del diplomàtic? A veure... Poder en el sentit més... Clar, és que és el que anava a preguntar, què és el poder, no? És a dir, en aquest sentit, jo sempre penso que el diplomàtic té influència, no necessàriament té poder, però està a prop del poder i és un interpretador del poder, perquè en el fons, a part del poder de l'Estat, s'exerceix en la seva relació amb altres estats. I els estats són interpretats, són representats per uns actors professionals. Nosaltres, en el fons, som uns actors professionals especialitzats en interpretar un paper, que és el paper de ser Espanya en un altre lloc. I poden posar enfront d'un ambaixador de Xina, de Corea del Nord o de Sud-àfrica, però ja tots sabem que l'altre està entrenat per interpretar i hi ha uns codis comuns i això fa, en part, que els països es puguin entendre. Llavors, clar, en aquest sentit, nosaltres som un instrument del poder, però també som un instrument de l'entesa. I crec que el veritable sentit de les relacions internacionals no és únicament el defensar el nostre interès, sinó la construcció en comú d'un interès comú. Per exemple, ara estic representant Espanya davant l'OCDE, fins fa un any una mica més, davant del Consell d'Europa. I en el fons això, què és el que passa? Tu seus en el Consell de l'OCDE o el Comitè de Ministres del Consell d'Europa. I allà és on es prenen les decisions. I tu pots dir, no, jo aquí el que vaig és que Espanya surti molt bé a PISA. Per exemple, no? I evidentment això ho té que fer tot ambaixador d'Espanya, per suposat. Però també jo el que vull és que hi hagi una millor educació en tot el món. I del que es fa al meu país el vull aportar el que siguin bones pràctiques. I en el fons el que vull contribuir és al bé global. I per tant tu ets un co-conductor d'això. I la teva missió no és únicament veure si això beneficia Espanya o no, sinó si beneficia el món o no. Si davant reptes que tenim, com la intel·ligència artificial, el canvi climàtic, etc., des d'on tu on ets, es pot donar una resposta que contribueixi a produir aquests béns públics globals. Perquè part del poder, o del problema del poder, avui, dels estats, és la impotència del poder. La impotència del poder, en el sentit que el poder legítim és el poder democràtic, és el poder de l'Estat, però cada vegada hi ha actors que tenen poder però que no tenen legitimitat, grans empreses, grans multinacionals, altres forces, que són uns free riders, i també perquè, és a dir, per gestionar la viabilitat de Barcelona tens que pot influir el desgel de l'Àrtic. I això pot ser un gran alcalde de Barcelona, però tu no aturaràs el desgel de l'Àrtic.
Llavors, què necessites? Necessites una cooperació amb un estat espanyol que defensi això en un altre lloc. I nosaltres treballem també perquè els barcelonins estiguin bé. Però això és produir uns béns globals, no és únicament veure què és el que ens interessa a nosaltres. I per produir-los tens que tenir també la visió del món. Estaríem molta estona parlant, però entrem en la recta final de la conversa per motius d'horari. I en aquesta recta final hi ha una cosa que sí que també m'agradaria que comentéssim. Un amor teu particular per un autor també de la literatura catalana, que ja has parlat en altres ocasions, i voldria també que sortís ara, que és Josep Carner. Josep Carner, que per cert va ser veí del barri de Sarrià. Josep Carner, que és un dels autors importants de la literatura catalana del segle XX i del conjunt de la literatura catalana, i que té tota una dimensió i un compromís diplomàtics sovint desconeguts per motius diversos, que ara tampoc entrarem per què passa això. Tu, com a diplomàtic i com a intel·lectual, reivindiques la figura de Carner. La figura de Carner ja està restituïda, Carner diplomàtic, però reivindiques la figura del Carner juntament amb un altre diplomàtic, que és en Carles Casajoana. Quina és la influència de Carner en la teva trajectòria vital? Bueno, a veure, Carner és un referent. Jo me'n recordo que quan jo em plantejava ser diplomàtic, el meu pare em va dir, no, hi havia un que es deia, o sigui que això és un referent, jo crec, per qualsevol que conegui la cultura catalana. Llavors, en aquest sentit, jo penso que la dimensió diplomàtica de Carner no és gaire coneguda i que aquesta reivindicació és d'inserir Carner en una doble perspectiva, una doble tradició. Totes les cultures han produït diplomàtics escriptors o escriptors diplomàtics. Seferis, Neruda, Octavio Paz, Carlos Fuentes, podríem dir molts, Saint-Georges Perse, totes les cultures en tenen. I Espanya també en té. Juan Varela, per exemple, al segle XIX, en té. Ramon Pérez de Ayala, Salvador de Madariaga. Però hi ha la gran figura a la cultura catalana, o jo diria el més gran diplomàtic espanyol escriptor, és el Josep Carner. I això tindria que ser un orgull per la carrera diplomàtica espanyola. El tenim que reivindicar, per molt que escrivís en català. I també, quan ell es va fer diplomàtic, doncs també van haver-hi crítiques de com a una persona d'una trajectòria catalana tan significativa se'l deixava ser diplomàtic, però el fet és que ell va seguir escrivint i part de la seva gran obra la va produir sent diplomàtic. Per tant, i en part es va fer diplomàtic per aquesta tradició. I per un altre costat, també aquí a Catalunya crec que no es coneix, no es comprèn i no es pot cursar realment l'obra d'en Carner, sobretot l'obra de Maduresa, sense tenir en compte que era diplomàtic i que en el fons jo crec que per mi les obres individuals, a part de la seva poesia en el seu conjunt, més que fan que Carner passi a la literatura universal són el Naví i el Misteri de Guanajuato. Dic Misteri de Guanajuato perquè el va escriure originàriament en castellà i ho va escriure originàriament en castellà perquè era diplomàtic. És a dir, aquí a Catalunya de vegades es diu, bueno, i això, com ell, que era el gran autor. Bueno, ell era el gran autor i va ser qui va negociar que Lázaro Cárdenas acollís republicans espanyols a Mèxic. I va voler fer una obra per agrair als mexicans el seu acolliment. I de fet és una obra fantàstica perquè crea una espècie de gènesi precolombina sobre l'origen del món, una llegenda prehispànica. Això series un diplomàtic dolentíssim si l'escrivissis en català, perquè és que l'escrius pels mexicans, per donar-los les gràcies que t'han salvat la vida.
Llavors, això s'ha de comprendre, no? I en aquest sentit, crec que la perspectiva de l'experiència o de concebre Carner també com una figura diplomàtica és una reivindicació de normalitat. La nostra societat també, entre altres coses, produeix. Jo mateix, humilment, soc un cas, el Carles Casellas Benan és altre, entre d'altres, som una societat, que produeix gent que es dedica a la diplomàcia i que també escriu. I això, i en aquest sentit, penso que la figura de Carner és una figura referencial a reivindicar. També, clar, Carner va ser diplomàtic, però també va ser diplomàtic d'una Espanya que va defensar únicament el 10% dels diplomàtics, que són els que es van mantenir fidels a la República, però en el fons es van mantenir fidel a l'Espanya constitucional, a la Constitució que hi havia promès. I evidentment va ser diputat, i és per això que va deixar de ser diplomàtic. Però aquests diplomàtics que van ser fidels a la República, doncs jo crec que s'han de reivindicar com els que més, perquè són part dels que han servit a l'Espanya que avui som. I això no es pot ignorar. I per tant crec que tenim molt a aprendre des del punt de vista de la literatura catalana, però també de la pròpia història d'Espanya i de la diplomàcia espanyola, de que entre nosaltres vam tenir el Josep Carner. Moltes gràcies. No sé si algú vol fer alguna pregunta. A veure, realment és un gran mèrit que i admiració per la vostra capacitat intel·lectual de convertir la vostra tasca diplomàtica en literatura, en poesia. És d'un gran valor i admiració, senyor Montorio. I aleshores jo li voldria preguntar, heu trobat com a diplomàtic diferències quan a les directrius, suposo, de quan a Espanya governava un color polític o un altre? No, a veure, hi ha matisos, evidentment, però de vegades també les diferències són de les persones. O sigui, de vegades també he trobat diferències en què governava el mateix partit, el ministre és una persona, és una altra, i això canvia. Jo el que diria és que la política exterior és una política d'estat i l'interès de l'estat és permanent. I per Espanya sempre serà molt important, els nostres veïns, com per qualsevol altre país. Cap govern espanyol no pot deixar de donar importància a la relació amb el Marroc, amb Algèria, amb Portugal, amb França, perquè estem on estem. Llavors, en aquest sentit, jo crec que en el que és la conducció pràctica, més enllà dels discursos, la política exterior és, en bona mesura, una política d'estat. Una política? D'estat. O sigui, una mica independent, com si diguéssim, no? En bona mesura, sí. Crec que sí. Poden haver-hi matisos, però aquests matisos no necessàriament tenen per què tenir una correlació amb que el partit que governi sigui un o un altre. Gràcies. Ha trobat alguna vegada alguna limitació que li imposés el poder estatal, alguna cosa que volia fer com a diplomàtica, que li diguessin això no es pot fer, o sigui, ha tingut realment molta llibertat per exercir el seu paper com a diplomàtic o realment ha estat molt pautat, no? A veure, és que el paper no l'escrius tu. El paper, en el fons, l'escrius tu, en el sentit que quan votes a les eleccions esculls un govern i aquest govern escull un Parlament i aquest Parlament escolleix un govern. I si el govern ha promès el discurs d'investidura que es faria A o B, tu no ets ningú per dir ho ha promès el president del govern, forma part del discurs d'investidura, s'ha votat i jo faig el contrari. No, tu estàs per executar això que s'ha dit. El gran escriptor és el poble espanyol, en el seu dret de vot. I jo el que he fet és prometre la Constitució.
I per tant, és el que tinc que interpretar. Ara, com s'interpreta això? És a dir, com funciona? Bueno, el diplomàtic, jo no sóc jo sóc Espanya. I que decideix què és Espanya o què fa Espanya, en aquest moment, bueno, sempre, perquè això són els tractats internacionals, és el president del govern, el cap de l'executiu i el ministre d'Exteriors. I tu estàs a les seves ordres. Ara, tu això l'executes, però també el proposes i aquests objectius generals que volem en la relació amb Albània, el que s'està denunciant al Consell d'Europa, a la CDE, a la Unió Europea, a les Nacions Unides, on sigui, jo crec que s'han de fer d'aquesta manera. I això és part del que nosaltres fem. O sigui, els cables de Wikileaks, no? Bueno, és que nosaltres el que fem és fer telegrames. I aquests telegrames és explicar el que ha passat, però també proposar quina té que ser la posició d'Espanya. I moltes vegades hi ha un silenci administratiu. És a dir, tu proposes que crec que Espanya té que dir això, si no et diuen que no, tu el dius. O si passa alguna cosa, tu tens que prendre una responsabilitat. Ets un ambaixador extraordinari plenipotenciari, tens que prendre la responsabilitat de representar Espanya. Però, evidentment, ho tens que fer interpretant el que creus que és la veu del govern. I li pots dir si no estàs d'acord. Crec que tens que dir-li que tu penses que això es tindria que fer així o així. Però una vegada has dit la teva, qui mana és el responsable polític. Perquè si no fos així, ja no és únicament que la diplomàcia no funcionaria, sinó tota l'administració pública. Nosaltres tenim que exercir una funció, però qui dirigeix o qui té la responsabilitat política de dirigir són els responsables polítics. I en aquest sentit, perquè jo sempre he pogut fer el meu paper i he dit la meva, i crec que la meva responsabilitat és mullar-me i intento ser una persona amb criteri, però també soc un professional de negociar d'acord amb els manaments que em donen. Perdoni, em sembla que hi ha molt poques persones del gènere femení que siguin diplomàtics o diplomàtiques. A què es deu que no n'hi hagi tantes? No volen viatjar o no tenen vocació, direm vocació d'això? Per què? Perquè crec que la meva posició és que tant poden ser bons diplomàtics els homes, com també poden ser bones diplomàtiques les persones del gènere femení, les dones. Naturalment, però miri, aquest any precisament, la setmana passada el rei donava als despatxos els nous diplomàtics i de l'última promoció hi ha 16 dones i 12 homes. O sigui, n'hi ha més dones que homes. I la promoció anterior també. És a dir que això s'està corregint o està evolucionant, però avui en dia és almenys el 50%. Fa anys, doncs, no era el mateix. La meva promoció són 26, dels quals 4 dones i els altres són homes. Però això ha evolucionat, com ha evolucionat la societat espanyola. I jo crec que és una qüestió de temps, perquè les persones que entren ara anaran sent cada vegada més grans, però en uns anys hi haurà tantes dones, o potser fins i tot més, com homes. O sigui, ara, dels últims anys, l'entrada és totalment similar. Gràcies. Hi ha una pregunta aquí al darrere, primer, després una altra aquí. Sí, fa una estona has comentat que potser en el futur, algun dia, quan et jubilis, plantejaràs escriure les teves memòries. Molts dels que estem aquí podem posar pressió, paciència, esperem, però fins que arriba aquest moment et volia preguntar, hi ha algun tema vinculat a la teva activitat professional com a diplomàtic, ja sigui per la teva vinculació en algun país o alguna temàtica en la qual en aquests moments et vagi al cap, pensis que potser podries desenvolupar els pròxims anys en una tasca, en una feina de caràcter més aviat
assagístic? Bueno, hi ha dos grans temes. Ara estic escrivint un assaig sobre diplomàcia, literatura i vida a través de la figura del Josep Carner. I això és el que em porta els dissabtes per la tarda i les nits i tal, quan vaig podent. I en el fons, en part, el culpable és el professor Poi, que em va encarregar la conferència sobre Josep Carner i Amplificat, i ara, en fi, ho tinc al cap i estic dedicant el meu temps en això. Hi ha una altra gran qüestió de la que sí que tinc molt clar que vull escriure, que de fet tinc moltes coses al cap, coses mig fetes, però en el que sí que vull dir la meva, és a dir, donar la meva visió del món, la meva visió de Xina, tal, que és de la construcció europea. Jo he tingut sempre una vocació europea, em vaig anar a estudiar al Col·legi d'Europa, part de la meva motivació vital i com a ciutadà és contribuir a la construcció d'Europa. Crec que he tingut un privilegi únic, és a dir, si de jove, quan vaig sortir de Barcelona, m'haguessin dit què t'agradaria ser de gran, doncs quan jo vaig decidir ser diplomàtic m'hauria agradat representar Espanya a Europa, ser Europa. I bueno, he tingut l'immens privilegi de ser l'ambaixador representant permanent d'Espanya al Consell d'Europa i co-conduir Europa durant 4 anys i mig. I crec que això, que ha sigut una oportunitat immensa, també m'agradaria tornar-ho, reflectir-ho en un assaig que ja no serà tan acadèmic, sinó en part filosòfic, sobre què implica la construcció europea. Sí que és un repte que no sé quan tindré temps, però sí que sé que ho vull fer i que sento que tinc quelcom a dir en això. En Jaume també té una pregunta. Jo acabo d'acabar una missió d'avaluació a El Salvador per al Fons de Pau de Nacions Unides i es veu allí que hi ha un revisionisme històric molt gran i que estan deixant, diguem-ne, com si no tingués cap validesa o cap rellevància al procés de pau i als acords de pau. I això pot tindre un impacte al futur del país i a la pau del país. Però sembla que hi ha una resignació de tothom que no es pot fer res davant d'aquest revisionisme. Vostè pensa que no es pot fer res, hem de deixar-ho passar o potser hi ha alguna forma que es pugui incidir ajudant a les universitats i aquests grups de pensament que sí existeixen a El Salvador i que es troben avui en dia totalment orfes perquè sembla que ningú està llibre de Bueno, a veure, jo no puc dir que no, la situació sigui aquesta, no? També diria que l'esperança és l'últim que es perd. La conjuntura és la que és, El Salvador. El que sí que també això mostra és que les situacions són reversibles. El procés del Salvador va ser un procés modèlic, en execució, de fet ha sigut un dels processos que les Nacions Unides, els pocs que van considerar tècnicament que tots els acords de pau s'havien complert, però jo crec que El Salvador ha tingut un gran problema de privatització de la violència. I quan a un estat no hi ha el monopoli legítim de la força, entra en una situació de desesperació. I ara està en una situació... És una expressió extrema d'una tendència universal avui, que és la imposició de la política de les emocions per sobre de la política de les idees. I la pau és una idea. I el que pretenia fer els acords de pau també era un projecte il·lustrat, una realització de les idees. Estem en un moment diferent. Això no vol dir que això no pugui ser superat. I que en el moment en què pugui ser superat, això es podrà recuperar. Per tant, aquesta experiència històrica, aquestes lliçons, aquest pacte fundacional que va poder ser que uns salvadorens que s'havien matat els uns als altres van poder definir un projecte de país en comú, això tard o d'hora s'ha de mantenir. I si no es pot mantenir El Salvador, que per suposat hi ha intel·lectuals, hi ha gent que continua coneixent això, raó de més per mantenir aquesta memòria fora. Gràcies.
T'agraïm moltíssim, Manol, tota aquesta estona que has compartit amb nosaltres, que a més no serà l'última. Al mes de novembre tindrem aquella conferència en línia sobre Josep Carner. Llavors el títol ara era la primera de l'escriptura de la diplomàcia i ara és i viceversa. Llavors la gent que tingui interès de sentir-te parlar de Josep Carner es podrà connectar, hi ha una facilitat. Ara tenim una copa de cava i coses que, un segon només, ara parlem un moment del nostre llibre. Si algú s'ho vol apuntar, el dia 29 de maig tenim un col·loqui a l'Espai Línia de Barcelona, que aquí hi ha el responsable, el director de l'Espai Línia, al carrer Girona número 52, ho dic bé, sobre el nou currículum educatiu, aquest tema que suscita tanta curiositat, controvèrsia, perplexitat i tantes altres coses, en col·laboració amb l'Espai Línia i amb l'Institut Obert de Catalunya. Dia 29 de maig a la tarda. I aquí a la llibreria de la plaça i té aquestes obres que tenim aquí, hi ha exemplars perquè després de tot el que ens ha explicat, els que vulgueu adquirir-los, doncs els pugueu adquirir. I penso que la millor manera d'acabar és amb uns versos, els llegeixo, de que la vida nos pedía para llenarse y los maquilisuats para florecer del todo, que escribiéramos entre todos y cada uno otra obra que hiciéramos, la paz. Que conec, d'altres no, i encara més gràcies. I també vull fer un esment especial a l'Anna Monjo, perquè quan jo vaig fer aquesta tesi sobre el procés de pau a El Salvador, la vaig anar a veure i va acceptar publicar-la com a llibre i després molt més, i per tant si estic aquí és perquè he tingut una editora que ha tingut fe en mi i li vull agrair també. Gràcies.